Benvolguts amics, aquest és avui l'últim sermó que us faig. Ja m'heu sentit prou durant el curs, però tal dia com avui no podia deixar d'adreçar-vos unes últimes paraules i de reflexionar en veu alta davant vosaltres per l'últim cop. El camí que ens ha portat fins aquí no ha estat fàcil. Hem hagut d'aprendre El camí que ens ha portat fins aquí no ha estat fàcil. Hem hagut d'aprendre a treballar fort, a no queixar-nos tant i a sacrificar-nos. Ho sabem, les arrels de l'estudi són amargues, però dolços són els seus fruits. Hem après moltes coses junts. Fins i tot a parlar en anglès sense vergonya amb el director de les visites del Parlament britànic. I a no perdre'ns en el metro de Londres. Però em sembla que el millor que hem après és aprendre a pensar de forma crítica i a veure, sense assustar-nos, la realitat tal com és. Ens ha costat molt, però al final hem aconseguit que fóssim una sola classe i que les decisions que hem pres les hem pres com a classe, més enllà dels interessos particulars de cadascú. Tingueu clar que qui no sembra no recull. Penseu que per l'oció sempre és festa i que no hi ha res bo en la vida que no costi esforç. Mai tindreu res més gran que l'educació que heu guanyat. Ni diners, ni fama, ni càrrecs us obriran les portes que us obrirà l'educació. Estimeu-la, cultiveu-la, tingueu sempre fam de saber més, però sigueu humils i sigueu justos, perquè de superbis i de curts n'anem ja ben sobrats. Sereu el que voldreu ser. Cada uno es artífice de su ventura, que al bien hacer jamás le falta premio, deia Cervantes. Finalment, tenim sempre present aquelles paraules de Nietzsche que diuen allò que no mata em fa més fort. Tingueu fe i treballeu, perquè el futur és vostre.